atenció perquè és prou important. Hi ha mitja història que ens han amagat per por que un dia la puguem trobar. És tan injust esborrar les petjades que ens portaven per tants bons camins. Què podríem fer per reescriure una història on tots i totes tinguérem destí? Alcem la veu per totes les que han resolt els grans misteris de la ciència i de la terra. Pioneres amb obstacles que han lluitat per un món millor. I alcem la veu per les que han manifestat amb imatges, melodies i amb paraules les arts, però no seran les últimes i això és el més important. Puc reflectir-me en moltes referents, no necessitem modes influents, dones valentes, dones amb poders, amb gran estima pel seu bon fer. És tan injust esborrar les petjades que ens portaven per tants bons camins. Què podríem fer per reescriure una història on tots i totes tinguérem destí? Alcem la veu per totes les que han resolt els grans misteris de la ciència i de la terra. Pioneres amb obstacles que han lluitat per un món millor. I alcem la veu per les que han manifestat amb imatges, melodies i amb paraules les arts, però no seran les últimes i això és el més important. És el més important. I alcem la veu per totes les que han resolt els grans misteris de la ciència i de la terra. Pioneres amb obstacles que han lluitat